Continuem a Lliure Directe, continuem a Ràdio Clara i com cada dimecres comencem amb l'espai de València Clara i Transparent que realitza l'agenda CICOM de l'Associació Ciutadania i Comunicació. Bon dia, José Ignacio. Bon dia a totes i a tots. Avui és un programa molt especial perquè tenim en la sèrie de les candidatures responen. Finalitzem avui la sèrie con el candidat a l'alcaldia, Joan Ribó, actual alcalde, i per la qual cosa, bueno, pues és un tema de júbil i ara veureu que ens han aplegat un montó d'interaccions i esperem també que els telèfons que teniu habilitats per a Telegram i WhatsApp pugueu preguntar. Avui fem el programa Sara García Cabrera, Sergio Aires Machado, Manolo Tocha i Joan Cese al control, Francesc Fenollosa i Tenc, que fa de Asicom i tirant de veu la píndola pel valencià, i jo mateix, José Ignacio Pastor. Això és València Clara i Transparent, un programa d'Asicom i Ràdio Clara, al servei de la ciutadania i especialment dels moviments socials i de les persones que es preocupen i ocupen en millorar la societat. València Clara i Transparent. Avui tenim les seccions habituals, el xerrem amb Joan Ribó, la píndola pel valencià amb Francesc Fenollosa sobre la xarxa .val i, com sempre, l'agenda de SICOM. Continuem i anem a donar pas al xerrem. Bon dia, Joan. Bon dia, què tal? Encantat d'estar amb vosaltres. Moltes gràcies per vindre i, a més, bueno, tot un honor tindre un alcalde que ha estat al front d'aquesta ciutat 8 anys i que, a més, i que vol estar a 3-4 anys per a rematar feina. Pues sí, jo crec que sí. O sigui, jo, la meva intenció és que continuem treballant durant 4 anys més en una coalició de progrés. Jo sempre dic que el més important és que guanyi l'esquerra, les forces progressistes, i després, des de luego, nosaltres farem tot el que siga de la nostra part per obtenir els millors resultats possibles. Però, insistix, el més important és que guanyi l'esquerra. Moltes gràcies. Avui sabeu que el que hem plantejat és un acostament humà i personal al candidat, a la candidata, i bueno, pues anem a entrar en esa part personal, no? Molt bé. Sara, pregunta a tu. Ai, mare, a veure què me preguntes. Primer anem a fer la biografia, a veure si hem encertat i si no, pues tu ja... Si no, jo intento corregir. Vinga, d'acord. Nascut a Manresa, província de Barcelona. Per casualitat. Per casualitat, vale. Anem a fer les mateixos que facin falta. El 17 de setembre de 1947 va viure en Ardai, Ribera d'Urgellet. Adrall. Vale, jo en els noms me vaig a clavar la pota, segur. És que acabar en doble L, en Adrall. No, a la molta gent li costa un poquet. Tots els castellano parlants diran Adrall. Adrall, sí, efectivament. En temps de Franco, fins i tot li van treure la segona L. Adrall. Seu d'Urgell, o sigui, l'Urgell, li van treure la L i Adrall li van treure la segona. És de veres, sí. En la província de Lleida, això és així? Suposant que sí. Fins que es desplaça a Barcelona per a realitzar els estudis de batxillerat. En acabar, es va traslladar a València, on va estudiar enginyeria agrícola en la Universitat Politècnica de València, diplomant-se posteriorment en tecnologia d'aliments. Sí, sí, totalment d'acord. Ahí és la teua arribada a aquesta ciutat. Efectivament, amb 18 anys arribi, després de... Vaig fer, una cosa que no has dit, vaig fer primer d'industrials en Barcelona, perquè era comú amb enginyers agrònoms en València, i en segon ja me'n vaig vindre així, efectivament. I des d'aquell moment ja no m'he mogut. Ja fa uns anys. Vaig vindre amb 18-19 anys i ja fa uns anys. Va ser professor durant 7 anys de la Universitat Politècnica de València a les Escoles Superiors d'Enginyers Agrònoms i Industrials, on va assumir durant 2 anys el càrrec de director del Departament de Química. En 1978 va aprovar les oposicions de professor agregat de Física i Química d'Ensenyament Mitjà. 5 anys més tard va obtindre per concurs d'oposició la plaça de catedràtic. Des d'aquest moment va desenvolupar la seva labor de docent en instituts de batxillerat de Manises, de València i el de Meliana, on actualment té la plaça en excedència per a ser l'alcalde de l'Ajuntament de València. Primer regidor. No, primer diputat. No. Jo, quan vaig complir 62 anys, em vaig jubilar i després em vaig presentar concretament com a regidor. O sigui, 2011. Tenim que corregir per ahir les biografies. Això sí que ho hem de corregir. Jo no estic en excedència, estic jubilat i desjubilat després. O sigui, primer em jubilí i després em vaig desjubilar. Molt bé.
És l'alcalde de València des de juny de 2015 amb el suport del PSPV i València en Comú. Va ser reelegit en juny de 2019 amb el suport de PSPV i ara es torna a presentar a candidat per l'alcaldia amb Compromís. Efectivament. I així hem resumit la teua bibliografia. Molt bé, bueno, molt bé. La part més professional, no? La part més política. De l'altra part no n'has dit res. Bueno, ara parlarem. Una pregunta que te presentava, què te va enamorar de València quan vas arribar? Quan tan jove, què record tens de València? Mira, el primer record que tinc és que jo vaig arribar en tren i li vaig preguntar a un senyor de tal i em va respondre en valencià i dic, ui, aquí podem seguir parlant en la mateixa llengua, eh? O sigui, la primera cosa que jo vaig tindre clar. I després de València m'ha enamorat el seu tarannà, eh? O sigui, el seu tarannà obert. La gent és més oberta que en altres zones en Catalunya, a mi m'agrada més la seva apertura, eh? I m'agrada la terra, o sigui, m'agrada molt la terra d'ací i m'agrada molt les relacions, són relacions molt obertes, jo diria que són relacions molt lliures també, i això d'alguna manera, encara que he pogut alguna vegada dir-me en vaig a altres llocs a donar classe o altre, no, me quedé. I jo sóc valencià, entonces, per decisió meva, no de la mare d'un. Hi ha dues maneres de ser valencià. Sí. Un que ho decideix que la seva mare i l'altre que ho decideix que és tu. Jo sóc valencià perquè ho vaig decidir jo. Molt bé, has dit que t'agrada molt la terra i en alguns llocs d'entrevistes, sobretot al principi de ser regidor i va ser alcalde, te definies com que te senties llaurador. A banda dels estudis, sí. Però també fes una espècie de metàfora d'aquest espai de llaurador, de conrear la terra, durar, esforçar-se. Conta-nos algo d'aquesta definició. Home, la primera cosa és que mon pare era llaurador. No llaurador des d'ací, ell tenia unes vaques i tenia uns terrenys per a pasturar les vaques, però en definitiva era llaurador. I per a mi la forma de l'horta, etc., és una cosa que m'encisa. Crec que l'horta és una joia que no hem de, com alguns diu, l'horta és una cosa per a fer com un solar per a fer fonamental que hem de defensar. I a mi el tema, o sigui, per exemple, jo vaig intentar traduir-ho tenint un hort en el qual pues, jo feia els meus cultius de tomates i d'una sèrie de coses, etc. Però que pau major el lumbago m'ha dit que això jo no ho podia fer. Molt bé. En quin barri vas viure o en quin barri has viscut? Perquè ara sabem que vius a Patraix i ja fa temps, però quins barris, quan vas aterrar, com estava el tema de l'habitatge en aquell moment de 18 anys? Jo inicialment estic en un col·legi major, en el Joan 23. Ahir vaig tindre el director era una persona, era un rector, però era un rector d'eixos d'esquerres, o sigui, una persona molt combativa, que estava molt vinculat als moviments d'esquerra i tal, que per a mi va ser un referent molt important. I després, pues, quan ja vaig deixar el Col·legi Major, me'n vaig anar primer uns mesos al barri d'Oriols, després uns altres mesos, concretament a la zona, a veure com li podríem dir, a la zona del pont, a l'altre costat del pont, després me n'ania a la plaça del Xúquer, i després m'he vingut a Patraix. Molt bé. I fent esta part de preguntes més personals per a conèixer el candidat, quines són les teues aficions i si l'activitat política i sobretot ara en campanya et deixa temps per a realitzar-les? Bueno, poquet, ara tenim poquet de ara temps. Ara setmanes però, crítiques bueno, per aficions. Per a mi, una de les grans aficions pues, era cultivar l'hort. Però jo tinc un record terrible del 2015. Quan vam guanyar les eleccions, tothom estava saltant, però jo el dia abans de reflexió m'havia passat cavant l'hort i tenia un lumbago que no podia. I quan saltaven, cada vegada me pegava. Si vos he de ser sincer, crec que és el pitjor record que tinc del 2015. O sigui, per tant, l'hort per a mi és un element fonamental i si no puc en l'hort, o sigui, el cultivar les plantes, etc., el tema de la natura. Després, per a mi, un altre tema molt important és la muntanya, el caminar. Jo m'he fet pràcticament tot el Pirineu, el Camí de Santiago, el Puzol Lisboa i totes aquestes coses. A mi m'agrada molt anar caminant, etc. M'encanta la bicicleta, no només per anar per la ciutat, sinó també per a fer bicicleta en circuits. I abans, però és abans. Jo jugava al frontón dues vegades per setmana, però per desgràcia també me va dir la metgessa que s'havia acabat rotundament.
I això que se comenta, i jo crec que és important, que normalment vas en bicicleta a l'Ajuntament, també agafes un dia a la setmana o almenys te proposaves agarrar la MT per a veure com funciona. Conta-nos això, com te meneges en la ciutat? No, jo en la ciutat, mira, jo tots els matins, exceptuant el divendres, ara us diré per què, agarro la bicicleta i me'n vaig a l'Ajuntament. Si després no m'he de desplaçar molt lluny, continuo en la bicicleta. Moltes vegades he d'agafar un cotxe després i després torne i agarro la bicicleta per tornar. El divendres no, perquè el divendres me'n vaig a buscar les netes i entonces me porto les netes i a la vesprada les netes van concretament a aprendre música i entonces sí que utilitzo sistemàticament la MT perquè pense que és una manera de veure com va, etc. I la gent està contenta, o sigui, no només perquè ho diguen les enquestes d'opinió, sinó perquè la gent en general la veus contenta. I com vas de lectures? Dona temps per a llegir què està dient. Què és l'últim llibre que has llegit? Estic llegint ara concretament un com es diu, Tumbas, no sé què, Tumbas, de un vasco. I l'anterior que vaig llegir, que me va agradar molt, va ser el Premi Planeta de l'any passat, Lejos de Louisiana, que me va encantar. O sigui, no sé, però ara vaig molt mal de lectures. Normalment em porto dos llibres, un mes de tesis i un altre mes de novel·la. El de tesis, quan tinc temps per a llegir-lo sentat en el despatx, i l'altre per llegir-lo tombat ja. Però en aquests moments, pues, moltes vegades no me dona per a l'un ni per a l'altre. Molt bé. I les xarxes socials com les portes? Perquè sí que tens molta activitat, suposem que tens també community managers i demés, però en algun cas sí que veiem que tu també entres. Com alguna vegada entre, però jo he de reconèixer que les xarxes socials sobretot me les porten. O sigui, jo entre una vegada, Twitter, el TikTok me ho fan sempre, o sigui, jo actue, però sempre d'alguna manera graven, però normalment jo he de reconèixer que les xarxes socials me les porten. Alguna vegada sí que, no sé, ahir vaig estar a punt de dir, ai, quin goig que ploga, que tenia ganes, sí que contentíssim de que ploga, però em donava por de que ploguera massa. Jo dic, no vaig a dir res, no sigui que la fotem. Que si algú li trau punta, està clar. Però sí que t'arriba la bona acollida que has tingut a TikTok. Sí, sí que m'arriba, sí. Lo de TikTok, a més, és una història divertidíssima. És de la meva neta, que ara va fer 11 anys. Un bon dia em diu, iaio, deixa el Facebook, això és de boomers, que això ja no, passat al TikTok. I li vaig preguntar als que treballen les xarxes en Compromís, dic, això què? Diu, pues això és molt bona idea i tal, i vinga, a partir d'ahir ens enganxarem. O sigui, i la veritat sí que està funcionant. Jo ho note perquè hi ha molta gent jove que em diu, t'he vist en TikTok? Dic, vale, molt bé, encantat. No, t'has convertit molt viral, és una viralitat. Però això és perquè jo tinc gent bona que ho sap fer, no tinc cap mèrit, sincerament, és una qüestió que ells ho saben fer, ho treballen molt bé i em diuen, jo crec que s'ha de fer, doncs bé, jo, d'acord, anem a fer-ho, o sigui que no, sincerament és una tasca en Compromís, hi ha molt col·lectiu treballant i jo crec que això és important i aquesta gent treballa molt bé este tema. Sí, avui en dia és precís que per aplegar a la ciutadania i a més aplegar interactivament, encara que les xarxes sí, les carrega el diable, no? Ahir estiguem mitja hora i responem preguntes en TikTok, mitja hora llarga, o sigui, no sé, i tothom preguntant i venga, i vale, i bé, però bueno, escolta, o sigui, estava jo i hi havia un altre, concretament, però moltes vegades és fer un vídeo i tal, o sigui que no. Però jo crec que sí que és important, perquè a més la gent jove, jo no he vist massa gent jove llegint diaris, Efectivament. Poquets. Ja que plega. I tampoc massa gent jove veient el telediari. Entonces jo crec que són noves formes de comunicació que nosaltres estem obligats a buscar i a seguir i a posar-nos en contacte amb ells. O sigui, i si es tinguera que fer amb senyals de fum, també ho faríem amb senyals de fum. O sigui, que està molt clar. Jo crec que la comunicació, les formes de comunicació és una obligació de la gent que estem treballant en política de saber quines són les més adequades per a posar-nos en contacte amb la gent. Efectivament, abans les campanyes electorals se feien en el mercat, en la plaça del poble, i ara se fan en el mercat, la plaça del poble, però també, sobretot, en les xarxes socials. Efectivament. I hi ha que anar adaptant-se, no? A com evoluciona la comunicació i on està la gent. Va a una velocitat de vèrtigen, O sigui, és molt difícil poder-ho seguir si no estàs treballant en equip, és pràcticament impossible, Bueno, no tenim TikTok, així, però
sí que tenim, bueno, estem en Facebook, sabeu que sí, estem en streaming, sí. S'està veient en directe, en la FM, i tenim obert uns canals que, bueno, la teua presència ha despertat un molt gran bé. Interès i tenim un fum de preguntes. Es comencem, les hem intentat agrupar, disculpeu, perquè, clar, han aplegat tantes que tenien que agrupar-les. N'hi ha un blog d'Elies Sant Vicent Ferrer. En concret, bueno, és l'únic centre de públic de secundària en Russafa i Eixample, se va construir el 68, i Pura Aloy, exprofessora de l'Institut i veïna de l'Eixample, Maria López Velasco, membre de l'Assemblea per la Reforma d'Elies, i Patricia González, que és la presidenta de l'associació de l'AMPA, ens fan una sèrie de preguntes. Diuen... En els 12 anys que porten reclamant unes instal·lacions dignes que asseguren una educació pública de qualitat, hem observat la falta de coordinació entre la conselleria i l'Ajuntament, que dilata enormement els tràmits administratius. Vostè, com novament candidat a l'alcaldia, què podria fer per millorar aquesta complexa burocràcia que fa retardar innecessàriament en molts casos la reforma i construcció de nous instituts com ocorre al nostre institut? Uns districtes on es fa palesa la discriminació que pateix la ciutadania, que no podem elegir entre centre públic lliurement front a la gran varietat de centres concertats. On queda aquí l'equitat? Sí, bueno, en primer lloc, jo no sé si Pura Aloy és una professora que jo conec, és possible, un saludo si és aixina. A veure, la primera cosa que he de dir és que els centres de formació professional no tenen poc a veure en l'Ajuntament, però sí que crec que a mi em sembla important, concretament, és la formació professional en aquests moments és molt important i hem de potenciar-la molt i, per suposat, crec que hem de dignificar aquest centre i aquestes preguntes a mi em semblen importants en el sentit de que hem de treballar nosaltres. Ara estem construint junta amb la conselleria en aquelles coses que ens corresponen, el pla edificant, s'acaben d'iniciar les obres concretament del col·legi de Malilla, estem treballant en un institut que este sí que entra en el pla edificant, un institut que portava molts anys, o sigui, des de la senyora Català fins abans dient, aquí té un nou institut, però després no es feia res en el meu barri, en Patraix, en la zona de Patraix, a Marcelí. Entonces, això són acords en les que hem arribat, però normalment els centres d'FP no els treballem. Ara bé, d'acord, ho plantejarem i veurem com es pot millorar això. Jo insistir, en aquests moments la formació professional és clau. Hi ha moltes, ja tenim gent aturada, encara que haguem baixat d'una manera important el paro en València, però tenim molts treballs que no tenen treballadors. Per exemple, muntadors de plaques fotovoltaiques, per exemple, conductors de camions, i podria continuar en moltes altres professions, i hem d'ajustar aquest tema mitjançant la formació professional. I també, perdó, si puc afegir una cosa, molta gent que estudia carrera i després recurreix a la formació professional perquè potser volen especialitzar-se en un aspecte més concret, i recurrissen, o sigui que jo veig que ara les FPs, no, com es diuen, tenen un gran valor i cada vegada més. Efectivament, jo crec que hi ha molta gent titulada superior en carrera, que efectivament recorre a la formació professional de nivells elevats, perquè saben que és molt més fàcil trobar una feina, és molt més fàcil també tenir un bon salari, perquè hi ha molt titulat superior que després s'ha de buscar la vida d'una manera, o anar-se'n fora, etcètera. Salari mínim interprofessional, enginyers de telecos, que ahir mateix me contaven el tema, no? Bueno, però en este cas, en el cas dels enginyers de teleco, els informàtics i tal, després, en este moment estan entrant en València moltes empreses en aquest tema, que jo crec que ahir va haver, que trobaran feina ràpid. Ràpidament. En altres professions la cosa està molt més complicada. Sí, ahir, en el fons de lo que plantegen, clar, són dos barris, Russafa i l'Eixample, que ahir és un tema que seria complicat ara, perquè el Pla General d'Ordenació Urbana és el que hauria de... Claro. Perquè, clar, ahir n'hi ha un montó d'instituts o de col·legis privats concertats que, en canvi, públic sol és estar el Sant Vicent Ferrer. Sí, està concretament l'institut, però a nivell de formació professional només està este, i evidentment es mereix una bona rehabilitació perquè està molt antic. Jo crec que és una qüestió que està clara. Totalment d'acord. Tenim un altre bloc de preguntes sobre laïcisme. A més, algunes identificades, altres no. Raquel Ortiz, en concret, de la Coordinadora València Laica de la Comunitat, que ens diu que ha tingut diverses reunions a l'Ajuntament. Sí. Les fem totes seguides, encara que toca distints temes.
És preocupant el creixent nombre de centres concertats catòlics amb un discurs ultraconservador i antifeminista. Sent contraris a drets humans bàsics. Quina és la seva postura? No teòrica, sinó en fets. Després, per què l'Ajuntament no passa el rebus de l'IBI a tots els immobles que no són per al culte a l'Església? Quina quantitat de diners deixa de perdre l'Ajuntament? Després, una molt concreta. Diu, el Micalet va ser immatriculat apropiant-se a l'Església del mateix al juliol del 2014, cal dir una llei del senyor del Partit Popular, juntant la catedral i altres llocs de culte. Què farà l'Ajuntament de València per recuperar aquest patrimoni del poble valencià? Altres ajuntaments han presentat batalla, com el cas de la Mezquita de Córdoba. I el 2017 València va entrar en la xarxa de municipis per un estat laic, i en 2019 li entreguem el reglament de laïcisme de l'Ajuntament de Ribes i recentment el reglament de Sisó. Per a quan un reglament de laïcisme que deixi clar la separació de creences religioses i d'institucions de tota la ciutadania? Bueno, comencem pel començament. A veure, el tema de l'IBI, nosaltres voldríem concretament que en tots aquells temes en els quals no siguin llocs de culte, siguin comercials o un negoci, o per exemple alguns pàrquings, per posar un exemple, o per exemple alguna residència, que això són casos clars i flagrants i que tenim perfectament delimitats. Ara bé, de moment legalment no podem, o sigui, ho hem intentat i hem tingut el problema legal de que això no podem, perquè hi ha una sèrie de lleis de tipus estatal, o sigui, que no ens ho ajuden. Hi ha un acord, o sigui, uns acords de concordat, després hi ha una llei de mecenasgo que ho està impedint, i últimament el govern estatal ha fet un joc que no m'ha agradat gens, o sigui, de dir, ara no només a l'Església Catòlica, sinó a totes les religions. No es tracta d'això, no es tracta de fer café para todos, es tracta de que, en definitiva, lo que siga per al culte, d'acord, però allò que no siga pel culte ha de pagar, com han de pagar concretament totes les empreses, i a més és una qüestió de competència, podríem dir, en el cas de l'Església, desleal, perquè efectivament està jugant en avantatge. Si jo he de pagar un IBI per un pàrquing, estic pensant en el pàrquing, no ho vaig a dir, però estic pensant en quin, i tu no has de pagar, evidentment el que no paga té un avantatge perquè té uns rendiments molt més elevats. Això està clar, totalment d'acord, però aquestes coses no depenen de que puguem fer-ho. Estem treballant-ho, estem donant passes, però de moment no hem pogut avançar. Jo fa 8 anys que estic en aquest tema, que tenia la relació de tots els espais, però és un tema que, si no tens la legislació, l'IBI està totalment reglamentat a nivell estatal. I ese acord del govern central per a que altres religions, per a lo que és culte, estiguin exents, però això no és un pas per a dir, bueno, lo que és culte bé, però la resta... Jo no ho he vist a Xina, jo ho he vist com café para todos. A mi em sembla que és una manera de dir, tots igual, però no se tracta d'això. Jo crec que hem de separar clarament els temes religiosos dels no religiosos. No he vist això com un pas endavant. A mi m'ha donat la sensació que és un pas enrere, sincerament. En l'altre tema, a veure, nosaltres hem estat fent passes en aquesta direcció. O sigui, l'última, per exemple, i està agafat en part concretament de Ribes Vacio Madrid, és fer la cerimònia de benvinguda de xiquets, que l'acabem de posar en marxa, acaba de donar la benvinguda al primer xiquet, o sigui, aquí en València, a Roc, es diu Roc, efectivament. Són passos que estem donant, i a mi me sembla que és un pas important. I a veure, jo he mantingut en això una actitud molt clara al respecte de laïcisme en quant a l'Ajuntament. O sigui, a mi no se m'ha vist en ni una professor, crec que és l'únic grup que no s'ha vist en professors, o sigui, jo sí, és un acte molt important, com un centenari, vas ahir com una autoritat, etc., però res més. Però la senyera no ha entrat el 9 d'octubre en la catedral, jo vull que quede clar. O sigui, jo no tenim un reglament escrit, però jo tinc unes normes molt clares. Jo sé que això, o sigui, intentar juntar l'Església amb l'Estat es diu franquisme, i des del punt de vista religiós té una part molt negativa. I jo recorde l'actitud, per exemple, del cardenal Enrique Vicente y Tarancón, de defensa de la separació de les dues coses, d'una forma radical. És més, diria una cosa, si en Espanya està baixant tan ràpidament la religió catòlica, en part jo crec que és degut a la confusió que hi hagué entre Església i Estat en temps de Franco.
efectivament. Bé, bueno, pues una altra pregunta que mos aplega és sobre la prostitució, que diu: per què des del consistori no s'ha desenvolupat la normativa abolicionista, és més, han augmentat les llicències d'obertura de bordells i pisos, quan hi ha una PNL aprovada per les Corts, informes demolidors sobre la situació de les dones prostituïdes, i altres municipis sí que han desenvolupat aquesta normativa amb bons resultats. Diu, per exemple, Albal, Museros, Massamagrell... Sí, anem a veure, Sar, jo des de logo no tinc cap informació de que hagin augmentat les llicències, jo això en cap moment ho he vist, al contrari, hem estat tancant cases de... encobertes o clares de prostitució en la ciutat. Ara bé, podem dir que en aquest sentit que l'associació, no? Amics de Velluters, que en la qual s'han tancat, tancat molts, i en Velluters no queda, no dic que no queda res, però no queda pràcticament res, si no recorde mal, un edifici només, o sigui, per la informació que tinc. Ara bé, una cosa és això i una altra cosa és parlar d'abolició sense pensar en les grans víctimes de la prostitució, que són les dones. Nosaltres ahir volem dir-ho molt clar. Nosaltres ens agradaria que no hi haguera prostitució, però no volem oblidar-nos d'aquestes persones que estan ahí, que moltes vegades venen de Nigèria o de qualsevol altre lloc, i a aquestes persones se'ls ha de donar una eixida. I per a nosaltres és fonamental treballar en aquesta direcció. Entonces, si treballem en aquesta direcció i anem buscant una eixida per a aquestes dones, parlem d'abolició. Però sense oblidar mai, o sigui, l'altre tema, perquè aquestes persones són unes persones que estan patint, o sigui, per suposar la prostitució, però també la marginació i totes aquestes coses. Nosaltres hem estat treballant molt en aquesta direcció i ens sembla molt important no oblidar mai aquest tema. És que a vegades pense que l'abolició és un concepte només ètic-estètic. No, no, ahir hi ha persones que són esclaves de la prostitució i que els hem de rescatar i els hem de buscar eixides. Me fan també una pregunta sobre la Garrofera. Quan s'entregaran els pisos promesos als nostres veïns temporers residents en la Garrofera? El més pront possible, però en este moment no te puc respondre a l'això. O sigui, senzillament és una cosa... Mira, nosaltres estem en estos moments treballant en els temes de totes les persones sense sostre, s'ha avançat molt, tenim molts llocs, o sigui, concretament determinades residències i tal, però hi ha una cosa que no volem fer, com s'ha fet en algunes ciutats, Alacant i alguna altra, de prohibir el que la gent dormiga en el carrer. No. O sigui, nosaltres respectem la llibertat d'aquestes persones, li oferim la possibilitat. A vegades hem de reconèixer que potser hem oferit possibilitats que no respecten alguns dels costums. Per exemple, jo sé que hi ha hagut persones que no han volgut entrar en una residència perquè no deixen entrar el seu gos, per posar un exemple. O altres persones que volen eixir molt pronte perquè han d'anar, van de temporeros, etc. O sigui, totes aquestes coses les estem corregint, però en aquests moments és cert que hi ha persones, jo este matí quan venia avui caminant perquè plovia, quan venia caminant m'he vist un parell de persones que dormien al carrer, i és el sinònim de la Garrofera. Això ho tenim, ho hem de resoldre, ho estem resolent, però són problemes que estan ahí i que no volem amagar. Està clar que, perquè el Partit Popular en alguns debats que heu tingut sí que fa bandera de que si 1.000 o 3.000 viuen al carrer, però ojos que no ven, corazón que no siente, és dir, que és el que fa Alacant. Està clar. Prohibir la mendicitat, prohibir el dormir al carrer i després comptar-los diverses vegades, perquè això s'ha comptat, i de 1.000 res, són molts menys, efectivament, varien en funció de l'estacionalitat, sobretot de la recollida de productes agraris, o sigui, ara que no hi ha taronja, estaran en Lleida, estaran en Huelva, etcètera, es mouen molt, però evidentment no són aquestes quantitats. I cal dir que vau fer una iniciativa molt interessant de cogestió ciutadana con voluntariat que se va oferir per a comptabilitzar. Efectivament, s'han comptat. Això no s'ha tornat a dir, i me pareix un tema fonamental. Efectivament, s'han comptat, i jo crec que és important dir, mira, hi ha una quantitat, a més, és una quantitat que està oscil·lant, però no són aquestes quantitats per espantar al personal. Molt bé. Entrem ara en un apartat de medi ambient i arbrat, que el tema dels arbres és algo que preocupa distinta gent. Bàsicament, alguna de la gent se centra en que
Bueno, s'ha fet promeses de plantar més arbres, però diuen de la zona de la supermanzana, no? La superilla, sí. La superilla, dir, per què allí no se planten arbres i s'han posat sols testos, no? Quan allí no n'hi ha parking baix, no n'hi ha metro i s'han plantat uns testos que bueno, que els arbres... I pregunten, ¿eso es provisional o es ya definitiu? En quina situació estem? A veure, la situació de la superilla és la primera que fem en València i té un element de prova, és un element de veure què passa, i entonces d'alguna forma tampoc volíem destruir una cosa que hi havia, que era l'estructura alquitranada dels camins, i el que volíem fer té una certa connotació de provisional. Ara bé, jo vull insistir, el tema de l'illa, que nosaltres volem avançar en aquesta direcció, ha de passar a ser una zona més arbrada. És fonamental, o sigui, el tema de l'arbratge, jo hi comparteixo totalment, estem plantant molts arbres, fa falta plantar-ne més i fa falta obrir nous llocs per a plantar arbres. La imatge, hi ha una cosa que a mi me sembla molt important. Els satèl·lits artificials, quan passem per damunt de València, mesuren la temperatura de les zones, i la zona del riu, el parc del riu, està en estiu a 2,5-3 graus per sota de la ciutat. I això moltes vegades, moltes nits, vol dir que pots dormir o no pots dormir, O sigui, és fonamental este tema. I evidentment, plantar arbres no és posar una maceta en cada casa, com diu la senyora eixa de Madrid, és plantar arbres, però és una cosa que no se fa, que no se pot fer, té unes temporades per a plantar, n'hi ha que se moren, n'hi ha que cal tallar-los perquè s'han fet vells, o sigui, és un procés que hem d'anar fent, però que estem fent, estem plantant arrel de 10.000 arbres tots els anys. Està molt bé, i jo te plantejaria que la plantada d'arbres en el riu, que dies, que va fer el primer Ajuntament Democràtic, en concret Salvador Blanco, bueno, pues va ser un tema molt xulo, sí, sí. I ara que se van els centenaris, n'hi ha alguna gent que recordarà de xicotet haver anat amb la família a plantar i se abre, no? I jo entre ells, amb la meva filla, efectivament. Molt bé, pues això. I me'n recorda, i crec que tinc l'arbre localitzat. Pues això, és una unió efectiva. Sí, i té una cosa, per a mi, té un simbolisme molt important. Efectivament, es va fer una cosa, després em van plantar massa perquè van fer forats allí, estava, no podia ser, però jo crec que té un simbolisme molt important, que d'alguna manera és una idea que a mi m'agrada, i jo ho he comentat en el company que porta Parcs i Jardins, que és una idea que podríem fer. Per exemple, ara que estem plantejant el parc de desembocadura, ara els parcs estan tots molt acotats, molt planificats, però alguna zona en la qual poguerem plantar els arbres d'una manera aixina espontània, jo crec que és una bona idea i a mi m'agrada moltíssim. Sempre que passe per allí, recorde quan anava amb la meva filla, que ara té algo més de 40, anava amb la meva filla xicoteta, que tindria 4 o 5 anys, i que varen plantar allí un arbre que ara està fet una fiera. Molt bé. Bé, relacionat en el tema de la mobilitat i del medi ambient, està clar que la mobilitat en la ciutat ha canviat molt, això genera tensions, i una cosa que preocupa a alguna de les persones que m'ho fan és el tema de les zones de baixes emissions, i bueno, ve una directiva europea, però què va passar, sobretot perquè n'hi ha també uns interessos de les grans empreses del sector de l'automòbil, no? Qui pot comprar-se un cotxe elèctric i les baixes emissions, vull dir, què penseu en aquest sentit, una moratòria, com se va ajudar, vull dir, què s'està plantejant per al futur en l'Ajuntament, bueno, el futur immediat. Sí, efectivament, jo sempre que parlem d'això comença dient, no tothom es pot comprar un Tesla, i jo crec que això ho hem de tenir molt clar. No anem a fer una moratòria pensada un poquit com en Londres, on per a entrar en la ciutat has de pagar una quantitat que l'equivalent seria comprar-se un Tesla, no. O sigui, jo crec que efectivament hem d'anar a una zona de baixes emissions, cuidao, i una zona de baixes emissions, d'alguna manera, ja comencem a tenir-la en la zona centre, en la zona només per a residents, perquè tenim dades de que s'ha baixat significativament la quantitat d'òxids de nitrogen que hi ha, les partícules, les 2,5 i 10, que d'alguna manera, al baixar la circulació, baixes les emissions. Ara bé, efectivament, haurem d'anar a una... Estem esperant la concreció d'esta normativa. Sabeu que en Barcelona han tingut una sèrie de recursos precisament per aquest tema, per el tema de dir, escolta, que ahí no han d'entrar només els rics, hem de poder entrar tots. Entonces, jo crec que ahí haurem d'introduir alguna sèrie
de permetre alguna sèrie de coses. Per exemple, posa un exemple que ho he parlat amb els implicats. Home, un dia a la setmana ve un mercadet ambulant d'estos, i si tu mires els cotxes dels mercadets ambulants, no són Tesla, ni són dels últims 5 anys. Normalment són cotxes molt antics i pues, les seues emissions no són de les més baixes. Haurem de permetre alguna cosa, alguna excepció en aquest sentit, perquè el que no podem fer tampoc a persones pues, amb un nivell de recursos no massa elevat, diguem, prohibir-los la seva entrada. Haurem de plantejar alguna cosa més en aquest sentit, però evidentment crec que la idea és ser estricte amb la persona que vulga entrar per una forma indiscriminada, permetre algunes entrades per alguns motius concrets, encara que tinguin un nivell d'emissió més elevat. Però, a veure, ho dic això, aquestes són les idees. La concreció exacta, volem veure els reglaments que ens eixiran, que encara no han eixit del tot, per a poder avançar en aquesta direcció. E insistint, si nosaltres parlem de barris que siguin fonamentalment per a residents, estem baixant ja molt les emissions i podem quedar-nos ja a un nivell en el qual no faça falta treballar no, massa més, no? I ja també, podeu fer vosaltres les preguntes també, que animeu-se. Vinga, vinga. Bueno, tenim algunes una persona que diu que bueno, que és molt millorable el funcionament burocràtic de l'Ajuntament. De fet, bueno, pues no sé si... D'acord, totalment d'acord. Les mesures, per exemple, pues, per al padró, no sé si mos pots avançar algo que sembla que s'ha fet. En concret, esta persona diu, posa d'exemple, diu... Com és possible que l'oficina d'escolarització no tinga una atenció online? És un desastre per a les famílies i per a els o les secretaris dels centres educatius. Totalment d'acord. Nosaltres, a veure, hem estat treballant en aquesta direcció. Un ajuntament com este, que té 5.500 persones treballant, és un monstre complex. A vegades és una cosa molt antiga. Jo posaria un exemple. Quan ve algú a demanar una llicència d'activitat, què ha de fer el funcionari? Se n'ha d'anar al registre que té per ahir, començar a buscar els papers de fa 10, 15, 20 anys, i quan els troba, entonces ha de començar a treballar. Però a vegades trobar els papers li pot costar una temporada. En este moment estem digitalitzant tot amb el programa Rayo, però això no se fa en dos dies. Hem introduït canvis informàtics importants, o sigui, en este procés i tal, però per desgràcia la cosa, el cas que deies de la digitalització o del poder demanar concretament, se'ns ha col·lapsat algun servei, jo he de dir, com a conseqüència de l'eixida del Covid. Ha passat, per exemple, també en sanitat un poc. Ens ha passat a nosaltres en padró. En padró hi ha tota la gent que hi havia, o sigui, s'han cobert totes les places i, a més, hi ha 10 persones treballant més. Però continua bé. Jo no sé, hem de veure què està passant ahí, però ahí hi ha un problema, evidentment. Jo comprenc i me poso nerviós cada dia quan vinc en la bici i veig les cues. Dic, hosti, això no pot ser, efectivament. Però tenim un col·lapse ahí que es va fer per la llista d'espera, que ara ja l'estem aconseguint eliminar, però ahí hi ha un problema que hem de resoldre. Nosaltres què volem fer ahí? Pues intentar que en les juntes de districtes puguen patronar també per a distribuir-ho per una banda i per altra banda pues, intentar buscar on està el problema concretament que ens està taponant la velocitat. Molt bé, ahir realment que dius el programa Rayo i dir com agilitzar una administració del segle XIX a fer-la del segle XXI, no? Vull dir que en concret nosaltres com a SICOM hem denunciat i el síndic de Greuges m'ha donat la raó que la PR està mal feta, és a dir, no se li pot demanar a un ciutadà que paga l'impost de circulació, que està empadronat, que està de més, que tinga que presentar més papers, automàticament se té que donar, i ens han donat la raó, però, clar, i això genera molt de malestar, de poca agilitat i molta feina també per l'administració. Totalment d'acord amb tu, mira, en este moment, i ara ja tenim un programa Marc, que hem aconseguit posar en marxa este any i hem aconseguit ja fer el pressupost en el programa d'este any. Cuidao, la Generalitat també ho estava intentant i no ha aconseguit fer el pressupost en guany encara, però en este programa Marc el que hem d'aconseguir és que el servei tal passi totes les dades automàticament al servei central que ho pugui agarrar qualsevol. Això fins ara era impossible, perquè uns treballaven en el programa A, els altres en el programa B, i no se podien intercomunicar entre ells. La tasca que estem fent és que tota la informació estiga disponible en tots els serveis. I el que tu dius està claríssim. I a vegades moltes coses de les que estan passant és perquè el servei X
no té la informació del servei B. Eh? Efectivament. Això és una cosa que es pot fer informàticament, que ho estem avançant, però que, per desgràcia, encara no ho tenim, no ho tenim en marxa del tot. I ahí està el Rayo, però hi ha problemes en, el, en molts serveis, eh? O sigui, en obres, en obres públiques, en moltíssims serveis. Ens pregunten també per la rendició de comptes. Per a quan una rendició de comptes de manera mensual o bimensual i en col·laboració, per exemple, amb mitjans comunitaris que puguen arreplegar les inquietuds de la ciutadania, com pot ser Radio Clara o com poden ser altres mitjans? Nosaltres. No, una qüestió. Ens ha sorprès molt que l'acord del Rialto, no diguem el de la nau, que ja, per l'acord del Rialto no s'ha presentat rendició de comptes. La Generalitat no és que hagi fet una gran rendició, però almenys ha dit de l'acord de govern del Botànic, esto es lo que han fet, bueno, se les ha oblidat algunes coses, però... Sí, sí, però, sí, sí. Però, sí, clar, ens ha estranyat molt que una rendició de comptes, almenys de mandat, altra cosa és el que estem dient, anar més enllà, dir que sigui una rendició de comptes permanent, no? Tens raó, és cert això, eh? Pues ara que m'ho dius, és un falló. Sí, senyor, tens tota la raó. Tenim perquè nosaltres tenim un acord del Rialto, efectivament, i hi ha una sèrie de punts, i hi ha punts que s'han fet, i hi ha punts que no s'han fet. I alguns se poden explicar, i altres pues, se poden explicar més difícilment. Anem a deixar-ho així, no? Efectivament. I efectivament, a mi me sembla que seria... Nosaltres tenim moltes instàncies i seria bo, pues, d'alguna manera, donar comptes. Home, en el Consell Social, en alguns consells s'està donant comptes, però potser valdria la pena pues, generalitzar-ho a diferents serveis mitjans de comunicació. Això fem una lectura també per la ciutadania. La ciutadania sí, no sí. Protesta per això, no se queixa i per tant passa desapercebut perquè és nou de transparència. No, govern, cert, cert, però cal dir que així en Radio Clara sí que els oients sempre ens envien preguntes sobre aquestes línies i sí que estan ahí pendents de la rendició de comptes. No, me sembla bé, totalment d'acord. I tenim uns temes d'actualitat, també ens ha plegat preguntes sobre el tema del futbol i el racisme, no? N'hi ha persones que són del València, club de futbol, que també estan veient com els estan dient que són racistes en general i ens apleguen com aquestes confrontacions de, bueno, no som la majoria des de Mestalla els que fem estos crits, estos càntics, òbviament racistes, i què passa així, què passa, quin problema n'hi ha en el món del futbol, no? Jo crec que passen una sèrie de coses. La primera, efectivament, hi ha hagut una sèrie de coses de racisme que s'han de perseguir, d'odi i tal, que és evident, han aparegut en tots els mitjans de comunicació, que jo crec que això s'ha de controlar. Jo crec que el València, el club de futbol, tenia que haver fet un esforç més clar per controlar-ho abans, perquè això no és la primera vegada que passa i es tenia que haver fet controlat abans. Per tant, estupendo que es controle el rebuig a aquest tema i s'ha de controlar pel València, el club de futbol, per la policia, per la fiscalia, concretament. Ara bé, home, el que va dir el com es diu, l'entrenador de Madrid, de que toda Valencia... No, a veure, allí hi ha un grup de gent significatiu de persones amb comportaments d'extrema dreta, que tots ho sabem, amb comportaments racistes, però els 40, no sé si n'hi havia 35.000 o 40.000 persones, aixes no els podem implicar en això, no és això. Jo li he de dir a esta gent de Madrid, pues que en Madrid també hi ha racisme en l'Atlètic i en el Real i en tots els equips. I, per tant, estupendo que a partir d'ara controlem els valencians i els madrileños i els catalans i els bascos, controlem tots els elements d'odi i de racisme. Però dit això, a mi me cabreja un poc, i ho dic a Xina, que mos carreguen les culpes només a nosaltres. Vale, nosaltres tenim eixa part, que és evident, però que no s'amaguen, carregamos les culpes als valencians només, que, a veure, que fotos n'hem vist moltes en Madrid, tal, d'una manera com a mínim tan agressiva com la valenciana, o sigui, per tant, no. La primera cosa és dir que una cosa són un grup que pot ser més o menys ample, que estava fora i que estava dins del camp. O sigui que, per tant, hi han dos responsabilitats ahir d'alguna manera. I una altra cosa és carregar-se amb tots els aficionats del València que estaven allí. No té res a veure, no té res a veure.
Continuem aplegant preguntes, però no podem atendre tantes preguntes. Vull dir que anem a veure si ens queda alguna cosa de temps després, perquè volem entrar en la part més política. Anem a votar-nos la teua trajectòria política perquè se pot consultar. Sí, clar. I anem a entrar en la part més de campanya electoral, no? La primera pregunta seria... bueno, anem a enllaçar diverses. Quina és la situació de l'Ajuntament de la Ciutat de València abans i després de Joan Ribó durant 8 anys? Vull dir que, però d'alguna manera podríem dir ahir que s'ha avançat en moltes coses, i podries dir-nos, és molt difícil dir, per les tres que estigues més content o orgullós del canvi que s'ha produït, és complicat perquè en tres, doncs potser són 10, dis-nos algunes que... Home, la primera... Fa 8 anys València era la capital de la corrupció. Ho deien en plan de cachondeo, diu... en València... a veure com ho deien... En València passa com en totes partes. En totes partes se hace la paella, però com la corrupció, en ningún sitio. O sigui, la capital de la corrupció era una cosa. Ara ja ningú se li acord, i si hi ha corrupció és per recordar en els tribunals coses que van passar en el seu moment. Per a mi això és un gran motiu d'orgull. O sigui, és un gran motiu d'orgull. Ara València se la coneix com capital verda, capital del disseny i altres coses, no de la corrupció. El segon element, que a mi me sembla molt important, l'aposta per la mobilitat. Hem fet una aposta per a que València deixi de ser una ciutat on el cotxe estava tot arreu, en la plaça de l'Ajuntament, en la plaça de la Reina, en les places dels barris, etc., a que l'espai públic siga un espai per a les persones. Jo crec que és un tema important, que estem avançant, no hem acabat, on està la bicicleta com un element molt important de la mobilitat. I el tercer element, doncs jo crec que és l'aposta per una ciutat verda, una ciutat sostenible. És una aposta llarga, una aposta que ens ha permès ser capital europea, verda europea en el 24, i que d'alguna manera ens palesa que nosaltres estem treballant per a fer front a una cosa que és terrible, que és el canvi climàtic, que no és broma el que ens està venint. En aquest aspecte és super, super important la lluita contra el port, és el gran tema a València. No sé com... com veus aquesta nova legislatura en aquest melón tan gran que és la lluita contra el port, siguent tu l'única persona triada pel poble amb un seient a l'autoritat portuària de València... Bueno, jo fa 3 anys que vaig dir que no, perquè no hi havia una declaració d'impacte ambiental. Què vol dir una declaració d'impacte ambiental? Diu, bueno, és evident que el port genera efectes negatius sobre la ciutat. Jo ho resumiria en 3 paraules: les platges del sur, la mobilitat, que d'això se'n parla poc, i l'efecte sobre les platges del nord. Entonces, si nosaltres no ens expliquen, per exemple, jo de les platges del sur ja no en parlo perquè està molt clar, però si no ens expliquen com es van a moure els aproximadament 14.000 contenidors diaris que s'haurien de moure en cas de que s'ampliï, pues no podem dir que sí, perquè és que això va ser un desastre per la ciutat i per tota l'àrea metropolitana. Si ens ho expliquen, bueno, que ens ho expliquen i que fiquen els diners i que diguem, vale, això es pot fer en tren, vale, però per fer-ho en tren hauran de fer túnels, hauran de fer moltes coses, que ens ho expliquen. I que ara les platges del nord, a veure, són les platges que de la ciutat, l'impacte visual que suposaria per a les platges del nord l'ampliació és terrible. Si passeu camí del Saler i veieu el port com està ara imagineu-lo davant de les platges del Cabanyal i de la Malvarrosa. Home, que ens expliquen com se va pal·liar aquest efecte visual, etc. Entonces, aquestes coses, jo fa 3 anys que vaig votar que no, es podia haver fet una declaració d'impacte ambiental, però perquè no la volen fer, és que potser no se pot fer. Però entenc que si ens donen aquests elements i ens expliquen el que volen fer i tenen una solució que puga entrar dins dels paràmetres, bueno, dels teus paràmetres, el sí no està super descartat. O sigui, se podria dir principi, que sí. El que passa que en aquest moment jo no sé com ho van a fer. Jo no sé com van a pal·liar els efectes sobre les platges del sur. No ho sé, perquè de moment el que està clar és que hi ha hagut una regressió de com a mínim 50 metres en les platges. Això en molts anys significa menjar-se l'Albufera, que la gènesis de la... alguns han d'explicar què van a fer en la mobilitat, bueno, i igual té solucions, però ens ho han d'explicar, ens ho han d'explicar, perquè jo no m'ho imagine.
Si m'expliquen això, pues parlarem. Jo sé que el tema del port és important econòmicament, però o sigui, jo vull veure. Jo no dic que no rotundament, Jo dic, si em palien els efectes negatius, però els han de paliar, Sense tonteria. Sense tonteria. Claro, és que jo els estic posant una condició que me van dir, tu de què vas, tio? Un altre tema relacionat també amb este tema de progrés, desenvolupament i economia i medi ambient o vida personal és el tema del turisme. Uh-huh. És a dir, el tema per una crisi del turisme, el turisme ja són més del 12% del PIB estatal, en fi, bueno, és important, però a la vegada està produint la turistificació un problema greu. Quines mesures heu plantejat o penseu llançar en el nou govern? A veure, reconeguem que el turisme és segurament en València la primera font de creació d'ocupació. Reconeguem això? Les mesures són molt clares. Turisme que genere ocupació. I així quin és? El turisme d'hotel. Per tant, creuers molt controlats, segon i sobretot apartaments turístics controladíssims. Primer, posar una moratòria ja. I segon, controlar els il·legals ja. Perquè el tema fonamental dels apartaments és que no afecta només això, ens afecta de retruc també els preus de lloguer que els està disparant a l'alça, i això és un altre dels grans problemes. Per tant, les mesures són molt clares, o sigui, jo sempre ho dic, jo no vull ser ni vull que València estiga mai com Venècia, com Barcelona o com Amsterdam. Hem de tindre turisme, però mesuraret. No ser un parc temàtic. Va. Efectivament. Un altre tema relacionat també amb això, i que en la campanya està tenint un gran protagonisme, és el tema de l'habitatge. Per una banda, cada vegada continuem veient molts, perquè alguna gent que ha preguntat, molts desnonaments als carrers valencians, i quina política municipal se pot fer contra els desnonaments, però sobretot la causa principal d'habitatge, perquè realment ahir el Rialto i la Nau va fallar molt, perquè construcció d'habitatge públic ha hagut un gran paró. És a dir, l'altre dia Pilar Lima li dient, que deia tal, i escolta, la teua regidora era els 4 anys primers no va fer ni una casa pública. Entonces, en quina situació heu fet la reflexió o quines mesures? Sí que tenim una nova eina, que és una llei del govern de la setmana passada, no? Bueno, mesures, efectivament. Jo he de reconèixer que aquest tema no s'ha convertit en un tema preponderant, un tema fonamental, hasta després del Covid, aproximadament. A partir d'ahir, aquest tema ha aparegut com un tema clau, ha aparegut a nivell estatal, tenim una nova llei i una primera conseqüència, topar els preus del lloguer a tota la ciutat, que no puguem pujar més del que mane. Jo crec que és la primera cosa. Home, hem fet coses, No s'ha fet suficient, jo diria, d'acord, però hem fet coses. Per una banda, hem rehabilitat vivendes en la zona del Cabanyal, sobretot, hem comprat vivendes, no és només fer-ne de noves, hem comprat vivendes, crec que són unes 120, que és una quantitat significativa. Hem estat treballant en una altra cosa que s'està posant en marxa ara, que és la rehabilitació de pisos antics. Concretament tenim un pla en 2 barris dels anys 50-60, Nostra Senyora dels Desemparats i Tendetes, 730 vivendes, o sigui, que no tenen ascensor, els anem a ficar ascensor, que tenen la carpinteria feta una porqueria, se va canviar la carpinteria, se va canviar tot per a fer-los vivendes pensades cara al canvi climàtic, d'un consum energètic mínim. Entonces, això és un altre tema que em sembla important. I efectivament s'han de fer vivendes, S'han de fer vivendes. Per una banda, treballar en vivendes que vinguen de la Sareb, treballar en este moment s'està treballant, per exemple, en el tema dels antics quartels que hi ha en el carrer Jesús, que s'està urbanitzant ja per a fer vivendes noves, i s'ha de treballar cedint solars municipals a cooperatives, però cooperatives d'una manera diferent a l'anterior, Abans eren cooperatives per a fer propietaris, ara ha de ser cooperatives per a lloguer assequible, O per a cessió d'ús, que és una nova tècnica que em sembla molt important, o també arribar a un acord públic-privada per a fer vivendes també amb la condició
d'un lloguer assequible. Aixes serien totes les mesures, a més de lo que estem fent ja, que és ajudar al lloguer, anar pujant, perquè fa falta cada vegada més. Un tema central, i ens estem quedant sense temps, és la València metropolitana. És un tema que bueno, va desaparèixer en el seu moment, del Partit Popular, el Consell Metropolità de l'Horta, que podia funcionar o no, però també han passat 8 anys, la llei de grans ciutats sembla que està en un calaix, perquè era un projecte. Entonces, bueno, com se planteja este tema de l'àrea, lo que és la València metropolitana? La primera cosa que cal dir és que el Partit Popular no sap el dany que va fer al suprimir l'àrea metropolitana de València. O sigui, com a conseqüència d'això, no hem tingut fins fa molt poc política de mobilitat metropolitana. El problema de la mobilitat en València el tenim al matí i a la vesprà, que és quan la gent va a treballar fora i quan entra de treballar des de fora, fonamentalment. O sigui, és el problema d'anar a Fonte del Jarro, d'anar a tots els polígons que tenim per ahí, i això no s'ha abordat. És imprescindible abordar-lo. I mireu, per abordar-lo fa falta, en primer lloc fa falta unes rodalies que funcionen. En els últims 10 anys s'han perdut 40 milions de viatges en rodalies, Per tant, fa falta fer les inversions que va prometre el PP, però que després no va ficar res, ni un duro. Bueno, un duro sí, 0,1 milions de més de 3.000, crec que era. Fa falta augmentar el metro i que el metro deixi de ser el creuament de los antiguos trenets, perquè hi ha, perquè si no se duplica en alguna zona, per exemple en el carrer Colón, ens trobem que no pot augmentar la freqüència. Fa falta ampliar el metro que entre concretament a altres municipis com la zona Xirivella i tot Alfafar, etc. Fa falta que el metro concretament arribi a altres barris de València. Entonces, això sempre... I fa falta també que pensem en que quan la gent va a treballar, per exemple, a Fuente del Jarro, pot anar un autobús lanzadera, concretament, com feia la Ford durant molts anys, i continua fent, crec. O sigui, això és una cosa que es fa en tota Europa i que, per desgràcia, no s'ha plantejat encara aquí. El tema de la mobilitat metropolitana és un tema terrible, però jo també parlaria de qüestió metropolitana en altres aspectes. Per exemple, en els aspectes d'urbanisme, per exemple, en els aspectes de vivendes, en els aspectes d'aigua, etc., en moltíssimes altres coses. I per acabar, perquè se mos està menjant el temps... M'enrotlla molt, perdona. No, no, està molt interessant. No, és que en la participació i tot de la gent, pues, al final és el que toca, n'hi ha que donar resposta. Anem amb dos preguntes o dos temes que és més, pues, enfocat a les eleccions, que ja les tenim ahí. La primera, quina és la verdadera revolució? I la segona, que es comentes, pues, les principals línies del programa electoral de Compromís, que ja ho hem estat xerrant durant tot el programa, però més de campanya. Vamos, que aprofites ara la crida al vot de vosaltres. El minuto de oro que es con ell. Què és la revolució? Mira, jo crec que va simbolitzat en una bicicleta, per una banda. No es pot fer res avui sense pensar que estem en una situació de canvi climàtic i de pèrdua de biodiversitat en el món i que ens hem de replantejar d'una forma dràstica aquest tema. Però el tema de la bicicleta té un altre simbolisme, Ara que veig una foto aquí, o sigui, em sembla important que pensem que les coses s'han de fer de manera que la majoria de la població les entenga. Això vol dir que no pots anar a una gran velocitat. Vos poso un exemple. Fa falta que un cotxe passe, un autobús passe per la plaça de l'Ajuntament? Pues en el seu moment vam tenir dubtes, però vam dir que passe, perquè tothom ho demana i que, no sé, dintre uns anys potser no farà falta. O sigui, jo crec que s'ha de fer una certa pedagogia, s'ha d'entendre que la gent canvia amb una certa dificultat i que aquestes coses, per a que després no hi hagi passes enrere, a vegades és important anar a velocitat de bicicleta, no de Porsche. Eixa seria un poc la... I bueno, l'altre tema que tu comentes, pues mira, nosaltres ens presentem per a continuar un programa que d'alguna manera hem estat desenvolupant. Crec que es tracta de tirar endavant aquestes idees o de tornar al passat. I la situació és ajustada. Jo ahí sí que vull fer una reflexió a tothom, que cadascú vote segons la seva consciència, però que sàpiga que cada vot és molt important per aconseguir no tornar enrere.
Pues moltes gràcies, Joan, per estar així amb nosaltres i el públic. Han quedat preguntes, disculpeu, però no dona pa més, però esperem que després, i bueno, sort si eres alcalde o gràcies. Si eres, i això, que vingues al programa a continuar contestant. Jo que quede clar que havia vingut ja alguna vegada, eh? Moltes gràcies. Pues moltes gràcies. Ara mateix escoltes València, clar i transparent, en la freqüència 104.4 de l'FM. També després en podcast i vídeo. Píndoles pel Valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València Clara i Transparent. Bon dia, companyes i companys, amigues i amics de València Clara i Transparent i de l'espai Píndoles pel Valencià. Avui ens comuniquem amb vosaltres des de la comarca de la Safor, amb una pluja considerable. Bé, doncs volíem parlar-vos de la xarxa Puntval, és a dir, la xarxa pública de serveis lingüístics valencians. Una de les iniciatives que ha tingut el govern valencià en estos darrers anys. I llegim en el mateix web de Política Lingüística i Gestió del Multilingüisme del govern valencià. Llegim que la Llei d'Ús i Ensenyament del Valencià estableix en l'article 34 que el govern valencià assumirà la direcció tècnica i la coordinació del procés d'ús i ensenyament del valencià, assessorant totes les administracions públiques i particulars i prenent les mesures que calga per a fomentar l'ús i l'extensió del valencià. A la Conselleria d'Educació, Cultura i Esport li correspon a través de la Direcció General de Política Lingüística i Gestió del Multilingüisme, articular la coordinació de les actuacions que, en matèria de política lingüística, duen a terme la Generalitat, així com les diferents administracions, institucions i entitats cíviques i culturals en el procés de normalització lingüística en els diferents àmbits sectorials representats en el Consell Social de les Llengües. Des de l'aprovació de la Llei d'Ús i Ensenyament del Valencià, nombroses entitats locals, d'una banda, i totes les universitats públiques valencianes de l'altra, crearen unitats al si de les seues organitzacions amb l'objectiu de treballar per la normalització institucional i social del valencià. Per aquest motiu, el Consell va considerar que calia construir vasos comunicants entre tots aquests àmbits i reunir els serveis lingüístics de les entitats locals i de les universitats públiques en una xarxa de referència del valencià. Sota l'auspici de la Generalitat, l'any 2019 es va crear la Xarxa Pública de Serveis Lingüístics Valencians, la xarxa Puntval, on treballen conjuntament entitats locals i universitats a favor de la normalització lingüística. La xarxa Puntval facilita que les administracions que la integren puguen compartir eines i organitzar activitats i programes relacionats amb la normalització del valencià en els diferents àmbits d'ús social. Un dels objectius de la xarxa Puntval és impulsar accions formatives i de reciclatge dels professionals que integren els serveis lingüístics valencians. Fruit de la col·laboració en aquest camp va ser l'organització el setembre del 2022 de la primera acció formativa de la xarxa pública de serveis lingüístics valencians. Una acció formativa en la qual, entre altres personalitats, estava el nostre director, José Ignacio Pastor Pérez, director del programa València Clara i Transparent i president d'honor d'ACICOM, de l'Associació Ciutadania i Comunicació. Si entrem en la ponència que ell va presentar, Valencià en la comunicació digital, José Ignacio Pastor ens oferia en esta ponència una sèrie d'idees i il·lustrava totes les accions que ACICOM, al llarg de tota la seva història, ha anat fent en pro de l'ús social del valencià. Si entreu en el web on hi ha tota la informació, trobareu tota una sèrie d'accions que, per al foment de l'ús social del valencià, ha realitzat ACICOM des de la seva constitució, des de la seva fundació. Entre altres, trobareu, a més, una sèrie de col·laboracions que ja venim duent des de fa molt de temps, amb moltes altres entitats i associacions, com Tirant de Veu, per exemple, o la mateixa Ràdio Escola d'Escola Valenciana. I trobareu també una sèrie de referències als tutorials que anirem desenvolupant així en aquest mateix programa de Píndoles pel Valencià, que ACICOM ha oferit a la societat valenciana per a valencianitzar tot el nostre entorn digital.
Hi trobareu també una relació dels membres de la xarxa pública de serveis lingüístics valencians, encapçalada per la pròpia Generalitat Valenciana, a través de la Conselleria d'Educació, Cultura i Esport i de la Direcció General de Política Lingüística i Gestió del Multilingüisme i una sèrie d'ajuntaments del nostre país, entre els quals, per descomptat, l'Ajuntament de València i molts més, de tal manera que esperem que s'eixample i s'amplie la relació d'entitats locals, mancomunitats i diputacions del nostre país en esta pròxima legislatura. Finalment, volíem recordar-vos que ja està disponible en el canal de YouTube del Festival Tirant Avant, Bon Dia Alumnat Audiovisual, la relació de podcasts i de vídeos a concurs en esta edició del 2023 i que abasten tot el domini lingüístic. Bé, trobareu així en les llistes de reproducció, trobareu una relació de podcast d'educació infantil, especial i primària, també dels cicles formatius d'educació secundària, formació de persones adultes, etc. I vídeos de tots els àmbits educatius també, a més de alumnat universitari. Per tant, ja ho sabeu, podeu entrar al contingut del canal de YouTube del Festival Tirant Avant, Bon Dia Alumnat Audiovisual. Bé, doncs, fins així l'espai d'avui de Píndoles pel Valencià, tot desitjant-vos que tingueu una bona jornada de votació el pròxim diumenge 28 de maig. Salut i bona setmana! Píndoles pel Valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent. Les organitzacions socials valencianes ens presenten a la Píndoles. L'agenda d'Asicom. Anem ara, com tots els dies, amb l'agenda d'Asicom. Avui setmana electoral, però no per això menys carregadeta d'altres actes. Avui dia 24, a les 7 de la vesprada, a la plaça de l'Ajuntament, es celebra el Dia Europeu dels Veïnats i els Barris, amb un acte veïnal en favor del dret a participar. L'acte comptarà amb la participació de l'agrupació musical de Benicalap. Avui també, a les 7 de la vesprada, a la plaça Patrais, té lloc una concentració contra la massacre de Melilla, organitzada per la Federació de la Unió Africana d'Espanya. El divendres, a les 8 de la vesprada, al local de la plataforma per Russafa, es presenta La bici de Gerard, és a dir, la cançó i el videoclip homenatge a Gerard Miquel. L'entrada és gratuïta. Cal dir que Gerard Miquel va ser un il·lustrador que, entre altres coses, va fer la guia de la bicicleta de València. El dissabte celebren els 25 anys del Premi Sant Bori, precisament amb el lliurament dels premis d'aquest any, juntament amb els del 20 concurs universitari de narrativa curta. La gala, que serà a les 12 del migdia al Paranif de la Universitat Politècnica de València, estarà presidida pel rector de la universitat o per la presidenta de la Fundació Sant Bori. El dia 31, el dimecres que ve, a les 6 de la vesprada, al Centre de Cultura Contemporània Octubre, té lloc el col·loqui i projeccions El desafiament de les estrelles de cinema a l'ideal de feminitat del primer franquisme. L'acte comptarà amb Álvaro Álvarez, periodista, historiador de la Universitat de València i autor del llibre Fissures en el firmamento. El dia 31 també es presenta el llibre Les silenciades, 6 casos de repressió franquista contra la dona a Paterna. Serà a les 7 de la vesprada al Saló d'Actes d'Alfons el Magnànim del Centre de la Beneficència. Comptarà amb la presència de l'autora, Gemma López, el diputat de Cultura, Xavi Rius i Teresa Llopis, familiar d'una de les víctimes. Els pròxims dies 3 i 4 de juny es celebra la Russafira, una fira social, artística i artesana que porta per lema La Russafa que volem. Es pot visitar els dos dies de 12 del matí a 10 de la nit al Parc Granero. El 5 de juny estrena de la pel·lícula En defensa del Saler, dirigit per José Carlos Díaz. Organitza Asicom Cineclub Acció Documental a les 6 de la vesprada en la sala d'actes del Centre Cultura Contemporània Octubre. I com no, deixem lo millor per al final, aquest diumenge, dia 28, és el dia gran. Són les eleccions municipals i autonòmiques. Així que recordar-vos que els col·legis electorals estaran oberts des de les 9 del matí fins a les 8 de la vesprada
i que la Creu Roja posa a la disposició de la ciutadania el seu servei de trasllat per a persones amb mobilitat reduïda. El pla per a sol·licitar aquest servei termina el dia 25 a les 3 de la vesprada i es pot fer mitjançant el correu electrònic eleccionescv@cruzroja.es i al 965-918-610. Repetim, 965-918-610. Així que ja sabeu, voteu, que com deia Joan Fuster, tota política que no fem nosaltres la faran en contra nostra. Bé, fins així un programa que tanca el cercle de lo que seria les candidatures responen. I, bueno, recordar-vos a tots que esperem que el dimecres que ve poder disfrutar i poder commemorar una festa de la democràcia que els governs progressistes continuen estant a la Generalitat i a l'Ajuntament. Res més i fins dimecres que ve. Sort a totes i a tots. Vinga. Ens vegem. Ciao. Salut. I fins ací l'espai que cada setmana, cada dimecres, ens ofereixen des de CICOM, des de l'Associació Ciutadania i Comunicació, l'espai València Clara i Transparent.